La Berta i en Martí tenen 5 i 9 anys i són dos germans de Cardedeu. El divendres previ a la gran nit dels regals han decidit entaular-se i escriure plegats la carta a ses majestats els Reis d'Orient. Primer han fet una llista en un paper borrador de tot el que volen incloure a la carta definitiva. Un per fer memòria de tot el que li agradaria rebre, l'altre per tenir clar com s'escriuen les paraules. I això és el que inclouen en les seves llistes de desitjos després d'una bona estona de preparació. Doncs nosaltres hem fet una carta així de mentida, més bruta, amb un paper brut, i després hem fet això i hem escrit unes altres coses que aquí no havíem posat. Hem fet una carta de borraró i hem posat tot net. He demanat jocs de taula, jocs de la Nintendo, un escalestri, Playmobils, una altra maquineta, Play, Xbox, Wii, PSP, un Lego, jocs de taula, un cotxe teledirigit, bolis de colors, un drac de joguina, una pilota, cotxes de joguina, un llibre, armes pels Playmobils, diners, globus de colors i llaminadures. Aquests Reis he demanat Barbies. Vestit, disfresses, pintura de cara i diarema i joguines de la Lola. Tots dos han optat per una llista ben llarga, assegurant que s'han portat la mar de bé durant tot l'any, tant a l'escola com a casa. A casa, a vegades vaig llançar les escombraries, durant una setmana vaig cuidar els gats a casa al pare, també a vegades ajudo la mama a plegar la roba. Al col·le crec que em porto bastant bé i no la lio com alguns nens. Em porto superbé. Esteno roba, ajudo la mama a fer el sopar, em rento l'enciam. En Martí no ajuda gaire. A vegades la mama m'ensenya a escriure, amb el Martí m'ensenya a tirar la baldufa. Ara només els queda guardar bé la carta i portar-la al patge o al seu rei preferit la nit del 5 de gener. Aleshores aniran a dormir d'hora i podran comprovar l'endemà quin dels seus somnis escrits han quedat embolicats sota l'arbre.